en aquest ben dit parlarem de dos substantius de significat molt pròxim, pas i passa. Com sabem, un pas és cadascun dels moviments fet amb les cames o les potes fins a posar el peu a terra per avançar en la marxa. Pas també cobreix els significats anàlegs, com ara cada acció gradual que ens permet avançar. Pas a pas, ha après grec. Faré els passos que calga per a resoldre-ho. I finalment, pas indica també el fet de passar. De pas, cap al mercat, entrarem al forn del carreró. En el pas cap a l'adolescència es va ficar en 90 embolics. En poques paraules, pas recull la majoria dels significats referits al moviment de la marxa, a una acció feta per graus o al trànsit per un lloc anant cap a un altre. Per tant, hem de parar atenció, sobretot, a què és d'altres usos, més particulars o interferits. Quan comptem aquests moviments, parlem de passes en femení. Ara fa una passa, dues passes, tres passes i gira a la dreta. De la porta al pont hi ha 90 passes. El poble del costat el tens a 4 passes. El jardí era un quadrat perfecte, amb 50 passes per costat. Atenció, no és que el plural de pas siga passes, sinó que quan comptem o prenem la mida o la distància, utilitzem passa en singular, una passa, i el corresponent passes en plural. Però en la resta de casos, direm, per exemple, fer passos de gegant o de formiga, fer passos prudents cap a un objectiu, seguir els passos d'algú o, fins i tot, els 5 passos del mètode Prima per aprimar-se. Ben dit, parlem de passa o passes només quan comptem els moviments de les cames. La resta de significats es cobreixen amb pas i passos.